a les 3, me recordo perfectament que a les 3 m'he despertat, no tenia son, donava voltes per casa. Em vaig sentar i vaig quedar allà al sofà i van començar a entrar els missatges de la meva millor amiga, que viu a Kiev. I va dir, diu, estem fugint de Kiev perquè estan bombardejant. I això en un segle XXI és impossible de creure. És impossible de creure aquestes coses. I fins ara estan, ja són 5 dies, de veritat dic, amb un cansanci tan gran, amb un neguit tan enorme que tenim dins, sembla que ha passat mig any. Aquests dies s'allarguen eternitat. Tinc un germà que està allà lluitant. Estic esperant la seva trucada, no podeu imaginar ni com. Em truca quan pot, no li puc trucar, i cada cop estàs pendent del telèfon, quan et truca la mare, quan et truca el tiet, quan et truca la cosina, quan et truca... Perquè cadascú, amb un missatge o el que sigui, que et diguin, estem bé, ara ens hem parat de bombardejar. Aquesta guerra, a part de tot, és una guerra sense regles. Això més dol fa. Estic de negre perquè em surt de l'ànima. No tinc ganes ni de menjar, ni de dormir. Només estàs pensant i pensant i pensant en ells. I et sents impotents i te'n sents culpable. Que estàs aquí i pots anar a la cuina, fer-te el cafè, mirar-te la tele, sentar-te... I tens aquesta mena de culpabilitat per dins. M'entens? I no pots fer res. Llavors, això, és, per nostra part, és com un gra de sorra que podem aportar, encara que mentalment estem amb ells.